Hola, molt bona vesprada. Com estan? Com va la setmana? Molt bé. Nosaltres ja tenim ganes d'arribar a aquest moment per acceptar el test de magasinat de l'Esafor perquè esperem que els agraden els temes que posem damunt la taula. I avui anem a parlar d'un assumpte, d'un projecte interessant que relaciona el turisme i la joventut. Estem en una zona turística de primer ordre eh, que atrau milers eh, de visitants i turistes i cal treballar qüestions relacionades amb el turisme. Exactament el projecte du per nom por un turismo de emociones jóvenes. En definitiva, resumint-ho, eh, ve a ser treballar qüestions eh, tot per aconseguir un turisme saludable eh, que implica a molta gent i joves, en aquest cas del col·legi Los Naranjos de Gandia. Els presenta als convidats, a les convidades que s'acompanyen, per a conèixer al detall el treball que suposa en este projecte en el qual està implicat el Col·legi de los Naranjos des de fa, crec que són tres anys, i sin de dubtes. Ens, amb nosaltres està la presidenta del Col·legi de los Naranjos, Rosa Maria Fernández. Rosa Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, I ha vingut acompanyada eh, com a representant de l'alumnat eh, implicat en este projecte, que participa en este projecte, Maria Morant, estudiant de quart d'ESO del Col·legi de los Naranjos. Maria, bona vesprada. Bona vesprada. I per a completar eh, i sobretot fer parar més atenció a la, a la importància de treballar aquestes qüestions en la gent jove, ens acompanya la psicòloga del Col·legi de los Naranjos, Carmen Puig. Carmen, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, jo he dit eh, el projecte per un turisme de d'emocions joves són tres anys, no, veritat? No m'ha faltat la memòria. Tres cursos portem ja, sí, uh -huh. efectivament. I quan parlem d'aquest projecte per un turisme de d'emocions joves, jo sé que el nom és més llarg. Eh, jo vaig a resumir, però de què estem parlant? De quin projecte es tracta, Rosa Maria? Es tracta d'un projecte que intenta posar de relleu que la joventut no és la que els mitjans de comunicació solen donar, com una joventut eh de borratxera, un poc desenfrenada, d'excessos, sinó que n ha una joventut eh que el seu temps d'oci el de manera sana i eh eh plenament conscient i amb diversitat d'activitats, totes elles és molt molt naturals i molt interessants. estem parlant jo vull resumir de turisme sostenible i saludable, que són dos conceptes fonamentals per a dur una vida implicada i en una qualitat de vida, digna, no? Efectivament ells doncs, han començat a conèixer més Gandia i el seu entorn fent unes rutes d'emocions que tenim en una aplicació que es diu Geomentati i han conegut Gandia d'una altra manera i la presenten també d'aquesta manera a la joventut i a tota la societat gandiana i als turistes que volen vindre que són uns quants, la veritat, i hi ha que inculcar aquests valors des d'ací, des de la destinació turística. Eh, Carmen, com a psicòloga del, del col·le, de Los Naranjos, suposa que encantada en aquesta iniciativa perquè és important no? inculcar, treballar aquests valors eh, saludables de sostenibilitat en la gent jove, que és en qui s'ha de començar a treballar no? per a aquest futur ja adults eh, conscients d'aquesta importància. Sí, realment és, és molt important. En l'escola intentem treballar des de l'emoció perquè allò que, que té emoció fa que t'impliques i que ho aprengues d'una altra manera. La iniciativa Ix dels nanos de, i del, de l'alumnat que diu és que nosaltres no som això que, que mostra la televisió, sí, la premsa, nosaltres som diferents, no? I es planten i diuen com podem canviar aquesta imatge? I són ells mateixos els que, els que diuen prou, no? I, i més quan tots els col·les implicats en, en el projecte són col·les que vivim a la costa i que tenim algun tipus d'etiqueta. Mm. Eh? eh? Maria, com a jove, en aquest cas, representes a tot l'alumnat de Los Aranjos que participa en aquest projecte de, per un turisme de d'emocions jóvenes satisfeta en estar implicada en una iniciativa com, com aquesta? Sí, molt satisfeta perquè és un projecte que ens ha agradat molt a tots i que ens ha donat l'oportunitat de, de mostrar una altra cara nostra. Mm Clar, perquè estem parlant de, de jove, de turisme, d'oci, i tu eres conscient, Maria, de que moltes vegades en aquesta relació d'oci i jove la imatge que es dona, el que estava comentant Carme, en alguns mitjans de comunicació o en algunes notícies es dona una imatge un poc que, que no s'ajusta a, la, a la realitat. Tu eres conscient no? que cal treballar per a trencar esa, esa imatge. Sí, cal treballar i nosaltres hem fet rutes i per Gandia, culturals, coneguent la nostra cultura, que no tot és, com ha dit Rosa Maria, borratxera i sí. coses així. No? Mm. Anem a parlar eh, de com, com arranca tot, eh, esta implicació del Col·legi de los Naranjos en aquesta iniciativa, eh, com sorgís aquest matrimoni amb aquesta implicació? Nosaltres ja portàvem temps, com també ha dit Carmen, treballant el tema de les intel·ligències múltiples, el tema de la intel·ligència emocional i aportant tot això als currículums i intentant donar les classes d'una altra manera. No? I anar de cara a l'alumnat eh, també amb unes altres actituds. Eh, I en un congrés d'educació d'innovació educativa vam conèixer el grup que estava eh, començant a, treballar el projecte de turisme d'emocions joves. I com també teníem eh, un mini projecte de turisme que estava just, just, just acabat de setar, eh, vam voler eh, cohesionar tot i entrar en aquest projecte que tenia com a més, eh, més impronta i també eh, es podia difondre més i podia arribar a molta més gent, no quedar-se reduït al nostre centre, sinó col·laborar, fer un projecte col·laboratiu, intercentres, per cert, són nous centres de la comunitat valenciana, públics, concertats i privats i han tingut convivència entre ells. I hi ha una relació entre tots els centres participants. A més, això és intercanvi d'idees, d'experiències, que també enriquís, no? Moltíssim, és molt enriquidor. El dilluns mateix anirem, a, en aquest cas, al Col·legi Lope de Vega de Benidorm, s'ajuntem allí els centres, els representants de, de l'alumnat, que va variant, evidentment, no portem sempre els mateixos, i anem a preparar, pues, avançant una miqueta, la propera ponència que anem a fer, que és en l'IMAT. El Ud Abril eh és un congrés d'innovació educativa i serà en el hotel Las Arenas de València. una experiència més que enriquidora, no? Mol enriquidora. De fet, ja hem anat el curs passat a Eduquetin eh a València també, també hem anat a Benidorm en juliol a un congrés d'escoles de la UNESCO i també hem fet una presentació a cada ajuntament de cada ciutat implicada. En concret, nosaltres, si vam dia, a, a l'Ajuntament el curs passat, va ser molt important per a ells, molt emocionant. Jo no sé, eh, Carmen, en aquest cas, com a psicòloga, els joves i les joves eh, de los naranjos, es deixen dur, eh, cal eh, agafar-los de la maneta un poc, establir los pautes, eh, o posar damunt de la taula eh, la teoria, diguem, per dir-ho d'alguna manera, per a què sàpiguen un poc per a on anar. Clar, pensa que és un projecte que és d'ells. Sí. Aleshores, els vam explicar que com a col·le ens havíem implicat i ells, des de la emoció, expliquen els llocs de Gandia que li s'agrada. No? Per exemple, la placeta dels Colomets. Doncs pues és un lloc que els dona tranquil·litat, que els que els fa que es reunisguen, el mirador del serpi se els dona pau i des d'aixa emoció ho van explicar. No havien tutoritzat res, realment, és que així, d'ells, eix, eren ells els que proposaven els punts, el eh, que li s agradava, el que no, el Palau d'Esborxo, eh, no sé, ara, Maria, rutes de senderisme també han fet, mm -hmm. i, i, i ha sigut fàcil, però perquè són els llocs on els nanos es, es reunixen i pensa Clar, que... Que, que estan que... es familiaritzats. Clar, i pensa que és... Està pensat per a quan la gent jove ve així que tinga un lloc o tinga una ruta turística de joves per a joves. Mm -hmm. Aleshores sí. és, és fàcil per a ells, no? I, i, i el llenguatge és el que utilitzen ells Clar. i ara pues, estem traduint tot també al francès i a l'anglès. Uh -huh. Està en valencià i en castellà, de moment en Geomenta tenen l'aplicació i estem traduint-ho, que ho estan traduint ells. Perquè... També una miqueta ampliant un poquet les rutes, les, sobretot les rutes naturals, perquè els monuments pues, un poquet estan més controlats, encara que ens falta algun, com per exemple la, la torre de, de que està d'enfront de l'Escola Pia i algun, algun altre monument que no, no és tan reconegut però també cal posar-los en relleu. Però sobretot volem fomentar les, les sendes naturals. Com també tenim al col·legi un cicle esportiu ells estan també col·laborant de, de bon grat, contentíssims, de participar en, en algo que forme part de tot el col·legi, eh, amb alumnes també més xicotets, que d'alguna manera ells se senten un poc, no sé, mentors. L'espai, no?, per a que siguin futurs implicats. Sí, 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 sí. mentors. I, I estan fent moltes rutes de sendes naturals, com la Marjal, eh, la Cova del Parc Palló, eh, el Montduber, i, i, un llarg etcètera. El sender dels eucaliptus, no? que és tan xulo i, sí. i, que tan poqueta gent coneix, sí. també l'han fet, a, és, és això que, com és d'ells per a ells, jo m'imagino, jo ara acabo de, de viatjar, si ha haver tingut un, una ruta de joves per a joves, segurament que el meu fill adolescent m'hauria dit «Mama, jo vull que anar així, que diuen que és superguai». Els joves fan cases joves, clar, adults, no? Clar. En aquest cas és aprofitar aquesta sinergia perfecta. Exacte. Clar, eh, ja estem en, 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 en eixit algunes rutes, eh, alguns elements eh, importants que formen part de com a aquestes rutes, però Maria, comenta'ns eh, un poc què és el que com a joves eh, el que vos interessava, per què s'heu interessat eh, per a incloure en este, en este projecte? Mm, ens hem interessat tots pues, perquè pensàvem que tenien que canviar com la nostra imatge i la veritat és que ha sigut una experiència molt xula perquè hem anat a molts llocs de Gandia, a llocs que nosaltres ja coneixíem perquè quan nosaltres fem les nostres quedades pues, mm. anem a aquests llocs i des de les nostres emocions, pues hem posat el que sentíem uh -huh. per a que altres joves quan vinguin a Gandia, pues que vinguen amb, amb Pum, nosaltres, tindríe, també, sí. Però jo, per exemple, eh dels que més mm. si tingués que triar 5 o 6 dels que més a mi el ser aquesta ruta saludable. A mi el que més m'agrada perquè és on sempre queden els meus amics, és el mirador del Serpis. Uh -huh. Allí sempre quedem i també pues, està l'Ajuntament de Gandia, la Col·legiata, pues, hi ha llocs que, als que sempre anem i està guai dir a altres persones que que estan convidats, escolteu, que vinguin. Això ho tenim així i val la pena uh -huh. eh, conèixer-ho, visitar-ho i disfrutar-ho, que és en definitiva un poc del que, del que es tracta. Eh, Acaba de nomenar el Mirador de Serpis, és un espai que el tenim al centre de la, de la ciutat, eh, que qualsevol turista que vinga segur que passa per allí, el té ahí eh, i és una imatge, és un espai obert que és, eh, que és meravellós no? i és això, posar-ho en valor i de jove a jove dir, escolteu, que això està ahí i dius, ostres, ho diu un jove haurem d'anar, no? Sí. <laughs> I no hem oblidat tampoc el port, Verita Maria, eh, la platja, eh, la plaça de la Uir, tots ja que zones són, són, són molt importants perquè Gandia és, és Gandia i és el port i és la platja, és una ciutat oberta sí. al Mediterrani. Hi ha molts, molts elements, molts paratges, espais naturals i, de, i edificis patrimonials que val, val la pena aprofitar. Eh, abans d'acabar, estem ja a punt d'acabar, eh, però eh, tota aquesta qüestió es porta a parlar també del Senat. Vull que m'ho comenteu també perquè què té que 볼 el senat en, en tot això Bé, si eh, volem fer, tindre una veritable repercussió, no podem quedar-se en un moviment i unes manifestacions i, una ruta que és, està plasmada i queda per a sempre, però eh, no té prou repercussió. Per això hem volgut sempre tindre el suport de les autoritats, primer, eh, per suposat, de, de l'alcaldia, que l'han tinguda ràpidament, mm -hmm. el seu suport està eh, en, en, molts vídeos testimonials, ens ha donat el, el seu el suport. I també eh, després hem anat a altres institucions, com per exemple el director de l'IBAM i, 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 alguna altra més de conselleria, etc. Però vam pensar que si no hi havia u, un, un, projecte de llei, una cosa que realment quedara en el currículum dels joves, no que quedara parlat i després quedara en l'aire i foren només paraules. I per això el, el diputat, el senyor eh, Agustí, Agustí... senador... Eh, sí, el Agustí Almodóvar. Ah, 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 no va ah, dir si avui se podia ajudar-te, però no controlo jo tots els noms de, del Congrés encara encara, però del Senat ja... Ya... Doncs pues, eh, Agustí Almodóvar ens ha fet el favor de portar la nostra moció de projecte de llei al Senat i hem de dir que això va ser en febrer i no esperàvem un resultat ni tan satisfactori ni tan pronte, tant s'ha optat, i eh, de 25 senadors, 24 eh, la, van, la van votar positivament. Sí, I el que va votar en blanc va ser perquè en realitat eh, la seva zona, que és el País Bas, de fet ja està i ja ho fan, doncs no, no ho va trobar necessari, diguem, però és ja un, una realitat. Satisfacció absoluta, i això continuarà, supose? Sí, sí, sí. Clar, ara pensa que també els grans fan mentoring als menuts, sí. no? I i li s'ensenyen les emocions i clar, al final es fa una sinergia entre alumnes que, que és això, que ells estan traspassant i, i el, i el projecte continuarà en, en els més menús del col·le i, clar, sí. els esperen, no?, perquè els expliquen on van, és com poquet a poquet, poquet a poquet, eh? Sí, Fella la veritat voreta. és que sí, és, eh, treballar en la gent més jove, eh, que hi ha d'adults, la veritat és que arriben a aquestes edats i tenen molt clar el, el respecte al medi ambient, el valor del nostre patrimoni i, i, i això és vendre, vendre la casa nostra i respectar-la, que és en definitiva el que s'ho fet ara, anar posant aquestes llavoretes. No tenim d'esperar més. La veritat és que és un assumpte molt interessant. Eh, podríem estar així més programes parlant, però seguim en contacte, perquè la veritat és que es volem fer ressò, continua fer ressò d'aquesta iniciativa tan, tan interessant eh, que arrossega a col·legis, com en aquest cas el Col·legi Los, Los, Naranjos Carmen, Maria, Rosa Maria, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a seguir treballant. Gràcies a vosaltres per donar-nos el fòrum de, de, de deixar la nostra paraula, el Perfecte. nostre missatge. Adéu. Gràcies. Posem el punt final. Ja veuen, tot un exemple. Aquest alumnat del Col·legi los Naranjos que forma part d'aquesta iniciativa que el títol exacte del projecte és Por un turismo de emociones jóvenes. Ja veuen, eh, és defendre, fomentar un turisme sostenible i saludable a través dels nostres paratges, de les nostres zones, del nostre medi ambient i també del nostre patrimoni. Per aquesta part, no res més. Un dia més, gràcies per la seva atenció. Fins al pròxim magassí. Així, a Telesafor.